La Marta i la Valentina tenen el síndrome de fatiga crònica i fibromiàlgia respectivament. En les dues malalties predomina el dolor i la debilitat muscular. A la Valentina li van diagnosticar fa 10 anys i des d'aleshores ha hagut d'adaptar la seva vida. Costa molt acceptar-lo, costa molt, perdo la meva feina, pràcticament perdo la meva família perquè no ho entenen, fins al moment que m'adono que és una malaltia, que és una malaltia crònica. Em ve com la Tina, sense saber què m'estava passant. Jo l'únic que em notava era que estava molt cansada, que hi havia dies que les piles s'acabaven i que jo no podia aixecar-me del llit o que jo no podia fer 4 passes però no en podia fer 5, que són invisibles, que diem, perquè doncs no se'ns veu cap braç trencat ni res, res visibles als ulls dels altres. Fa 3 anys van crear l'associació Fibrofatiga Cardedeu. Són 12 membres, tot dones, que comparteixen experiències per millorar la seva qualitat de vida. Fent altres tipus de vides i, bueno, doncs això, cuidant, que deia abans la Tina, no? Doncs cuidant l'alimentació, fent una mica d'exercici físic, fent activitats socials, amb teràpies alternatives, puguem millorar almenys la nostra qualitat de vida. Ja, encara que costi d'entendre, nosaltres estem aquí, però hi ha gent que pràcticament no surt de casa. La norma és la positivitat i la clau, diuen, és no aturar-se, no aturar-se mai.